mattina mi sono sbagliato. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 una mattina. 2, 3, 4. Felt like the weight of the world was on my shoulders. Tu fas playback. Què? I ara canto. Saps aquella cançó? Sou aquí els bons amics. 1, 2, 3. Sou aquí els bons amics que jo estimo. Sou aquí, ara us tinc tan a prop, que em ve una sensació i em pren un tremolor que em va des dels cabells fins al taló. Para que fueran autónomos, pero creo que fracasó. ¡Joder! El Tony Alba este me pone a caer de un burro. Me imita de puta pena. Yo soy mucho más guapo. Está ensuciando mi imagen. Hoy por hoy, pues suerte que somos una monarquía moderna. Ahí está, lo gracioso el tío. Pero no tiene ninguna gracia. Tony Alba es un gran actor y no se merecía que lo echaran del Polonia. Pero sigo pensando que no me parezco. Pues yo creo que se parece mucho más a ti que a tú mismo, ¿eh? ¿Será que yo soy él? De poc a poc la vostra flama no deixarem enrere cap de les batalles, perquè a la foc esperarem la tramuntana. Lluna d'enyorança, lluna que ara canta, plens d'esperança vam néixer inconformistes, sempre amb la lluita, sempre antifeixistes. Quan us canvien la llengua no és per mala educació, és perquè els autòctons han après que els han dit durant segles que per bona educació han de canviar la llengua. L'amabilitat està mal entesa en aquest sentit.